El Ceprona de la Guàrdia Civil ha rescatat dos gossos que es trobaven en un pati interior de petites dimensions a Santa Margarida de Montbui en males condicions. Segons el cos policial, la col·laboració ciutadana ha permès trobar els dos animals de raça creuada Boxer, que estaven tancats en un domicili particular sota condicions pèssimes d'atenció. Els agents han localitzat aquests animals rodejats d'excrements, orins i sense aliments i apunten que només estaven atesos un cop per setmana, ja que el d'un domicili no hi vivia ningú de manera permanent. La Guàrdia Civil ha aixecat un acte de denúncia que ha estat remès a l'Ajuntament i s'han traslladat els animals a un centre caní perquè es puguin recuperar després d'aquests presumptes fets de maltractament animal.